De cara al risc d'incendis, existeix una gran diferència entre fer una gestió forestal de les zones boscoses per a previndre-los o no fer-la, desbrossar els matolls, fer podes en altura o eliminar els peus dels pins sobrant són algunes de les tasques que es poden fer per a mantindre'n lluny les flames. Enric Navarro ha estat a la Ribera Alta per a comparar dos boscos, un on s'ha fet gestió forestal i un altre on no s'ha fet. Ja hem arribat a Carcaixent i ens espera Ferran Dalmau, enginyer forestal i director de Medi 21. Caram, Ferran, com està esta muntanya, no? Bueno, el que estàs veient és el resultat de 40 o 50 anys de no gestió forestal. I el problema és que, clar, això que és molt bonic i és un espai meravellós, amb moltíssimes espècies, el problema és que això ara mateix és molt vulnerable. Perquè tu imagina't en cas d'incendi tindré que accedir per ací, per on estem. Vull dir, no hi ha accessos segurs, ni ha una continuïtat vertical. La quantitat d'energia que n'hi ha acumulada ací fa que en cas de que s'encenga pràcticament no se pugui protegir. O sigui, això, al ser un cap de barranc, abans era una zona de cultiu. Això que veiem tampoc és natural. És a dir, és el fruit d'una activitat humana de centenars d'anys que de sobte ha parat. La vegetació va fent-se camí. Si nosaltres l'ajudem, es produeix més ràpid. Si nosaltres no l'ajudem, el que veiem és una guerra encarnissada entre els arbres entre si per els recursos. Com influeix la pèrdua de la ramaderia extensiva en la gestió forestal? És un element transformador brutal. Una tècnica molt positiva podria ser el manteniment amb ramaderia o amb cremes prescrites, amb un foc tècnic, de la mateixa manera que un metge prescriu un medicament. En aquest cas, un enginyer forestal pot prescriure una ferramenta com és el foc tècnic de baixa intensitat per a evitar incendis d'alta intensitat. I això es pot ajudar a previndre el gran incendi, no? La ramaderia extensiva prevé incendis. L'agricultura de muntanya prevé incendis. Les cremes prescrites prevenen incendis. I la gestió forestal, tot plegat, prevé incendis. Han produït uns canvis en la gestió del territori i això implicaria un canvi en la gestió forestal, no? Perquè no fer res no és la solució. Al final el que tenim que entendre és que tot allò que no gestionem nosaltres, d'una forma o d'una altra, més conservadora, menys conservadora, ho acabarà gestionant el foc, especialment en un context de canvi climàtic. El problema és que gran part d'esta superfície és privada o serà privada, no? La major part de la superfície forestal valenciana és privada. I això és un avantatge i un inconvenient. Inconvenient, a l'hora de fer projectes públics tens una limitació. Però si se donaren ajudes, si se donara gestió, diners per a aquesta gestió forestal privada, això seria una font d'ingressos i una font de treball rural. Estem finalment amb Francisco Quintos, enginyer de Mons i subdirector de Medi 21. Hola, bona. Quico, en què consisteix exactament la gestió forestal sostenible que feu? Bueno, la gestión forestal sostenible consiste en conseguir que la vegetación, los montes, pues se mantengan durante el tiempo y sigan dando beneficios a la sociedad. Quins són en concret els treballs que fareu així? Bueno, aquí principalmente se hizo un desbroce de todo el matorral. El objetivo principal aquí era la prevención de incendios, por lo tanto se hizo un desbroce de todo el matorral, se eliminaron algunos de los pies de los pinos que sobraban, se hizo la poda de todos estos árboles en altura y se mantuvo los pies de las especies que nos interesaban, como el acebuche, el almez y la garrofera. Perquè els incendis, com diuen sempre, s'apaguen en hivern, no? Sí, claro, al final la época que permite trabajar, sobre todo para disminuir el riesgo de originar un incendio, es en invierno. Es cuando la vegetación está en parada vegetativa, donde es mucho mejor pues, realizar tratamientos. El objetivo principal de la gestión forestal es conseguir que el monte evolucione a su grado de madurez mayor y que nos permita pues, disfrutar de él de aquí muchos años.